L'episodi de pluja abundant ens ha deixat imatges com aquestes del riu Fluvià, que dissabte al matí va multiplicar per 40 el seu cabal habitual. Perquè se'n facin una idea, el volum mitjà d'aigua que passa per Olot un dia normal és de 1,5 metres per segon, mentre que dissabte a les 6 del matí va solir els 56 metres per segon. Aquest increment significa que el volum d'aigua s'ha multiplicat per 38, provocant que el fluid ocupi tot el llit i la llera del curs fluvial. El salt del Molí Fondo de Sant Joan les Fonts baixava amb aquesta violència, mentre que el riu Borugent, a Sant Feliu de Pallarols, també havia augmentat el seu cabal, però amb un ritme una mica més tranquil. Les capçaleres fluvials garrotxines tenen una conca força reduïda, fet que la capacitat de reacció i el temps de resposta són més ràpids i fugassos, i en efecte, les crescudes esdevenen més sobtades. És el cas del riu Llierc Montagut o del majestuós salt del Sallent a Rupit, que recull les aigües de la serra transversal on es van acumular més de 100 litres per metre quadrat. En Jacint Garrigoles en reporta diferents saltants del municipi de Santa Pau, on van caure més de 60 litres per metre quadrat. Podem veure, per exemple, el salt de Cagarretes, el de Can Cotilla o el del Gorg Blau, amb el típic color marronós dels sediments que arrosseguen aquests cursos després de les pluges. Si ens desplacem al nord-oest, podem corroborar que la Riera de Vianya ocupava tot el seu llit, però pràcticament no es va desbordar. Ara bé, si anem corroborant, curs avall, riu avall, l'aportació d'aigua de la riera de Vianya cap a la de Riu d'Aura va provocar que aquesta última es desbordés en alguns trams, fet que va implicar l'actuació d'una excavadora per accedir a la casota i a la casa de colònies cada món. Tota aquesta precipitació va tenir forma de neu i també ens va portar sorpreses blanques, paisatge, novament hivernal en punts de bracons, joanetes i la serra transversal per sobre dels 600 a 700 metres d'alçada. Així doncs, hem deixat enrere la primera pertorbació activa d'aquesta primavera, que ha provocat que en 24 hores caigués la pluja que hem de recollir en tot un mes, recordant-nos una tendència més irregular a les precipitacions i una reflexió urgent sobre la neteja i el manteniment de les lleres dels nostres rius.